Sisè Congrés Nacional del Bloc. Este cap de setmana, a València, els nacionalistes han pres impuls de futur i mostrat la força de les seues idees. El Bloc és un element fonamental, decisiu, per a la construcció d'un gran compromís i un gran compromís que siga útil per al canvi polític al País Valencià. Un recanvi, PP-PSOE, un canvi en profunditat per a refer el país i donar una esperança de vida digna a la nostra ciutadania, a les nostres persones, als homes i dones que estan patint una crisi que és una estafa, que ells no han provocat i que ens estan furtant el nostre benestar que ens ha costat tants anys d'aconseguir. Per tant, el Bloc és la garantia d'aquest benestar i per tant estem treballant amb molt d'ànim per a donar respostes a una situació que no es mereixem. Jo crec que per primera vegada els diputats valencians estàvem acostumats a que quan passaven de motí de palancar eren diputats sords i sobretot muts. I per primera vegada jo crec que el País Valencià està present allà a Madrid i allà a Madrid estan veient que el País Valencià no sols és PP, no sols és corrupció, sinó que també n'hi ha valencians dignes que estan allà fent veure que este és un país amb moltes possibilitats, amb molt de futur, i que el que hem de fer és canviar aquests 17 anys de govern del Partit Popular perquè així hi ha un país molt esperançat i en futur. El Bloc i Compromís aniran junts de la mà en el futur, fent camí pel que és arribar a l'objectiu més important que tenim en aquest moment, que és aconseguir un canvi de govern en el Consell Valencià per a que se puguin portar polítiques que pensen les persones en lloc de les polítiques que estan pensant realment en els bancs en aquest moment. Ens queden pocs anys per a construir l'alternativa que necessita el País Valencià i crec que en aquest congrés ficarem la primera pedra d'aquesta alternativa que és la que la ciutadania està demanant, que en lloc que rescatem els bancs, rescatem persones i en lloc que el País Valencià sigui conegut pels seus xoriços, sigui conegut per la seva vàlua i pels seus valors. El Bloc, pal de paller de la coalició, ha rebut el suport de tots els partits que fan compromís. Agrair a tota la gent que està avui ací, la tasca que va desenvolupar, que sense dubtes anirà a fer créixer compromís, i això serà un gran valor que farà que hi hagi un canvi real en la política valenciana. Compromís és un exemple de com distintes formes de pensar poden tenir un comportament de mestissatge i donar alguna cosa que al final potencialment és molt més fort que les seues parts inicials. Jo tinc molta confiança en que Compromís va ser la sorpresa per a les properes eleccions. És convenient que el Bloc sigui una organització que estigui molt unida i sigui forta. Amb les enquestes de cara, el Bloc té la Generalitat a tocar de la mà, però no per les arrels. El que avui estem disfrutant, diguem-ne, té a veure també amb les bases i el treball de molts militants, homes i dones, que en els anys 80 i 90, en els anys més durs i més difícils, van estar treballant per a construir aquesta força política i aquest moviment, que en definitiva és el moviment que té que jugar el paper del redreçament nacional del poble valencià. Jo crec que venim amb aquest esperit de creixement, amb aquest esperit d'esperança, de que tot és possible, i preparant-nos per a que a les pròximes eleccions el Bloc doni un salt qualitatiu. Una força pel canvi que arriba de tots els pobles i ciutats del País Valencià. Per fi el treball que venim fent des de fa més de 30 anys a poc comença a tindre una visibilitat des de la societat valenciana. Cal ànim, cal ganes de treballar, no abandonar-les, continuar en la línia i que jo crec que el futur és nostre. Vull dir que des del Bloc estem en disposició d'encapçalar una valenciania moderna del segle XXI i que ens donarà fruits i que este crec que és el congrés del Bloc per a governar. Cada vegada més se'n reconeix el treball fet i se'n reconeix com una alternativa per al govern que necessita aquest país. Oferir al poble valencià solucions en un moment de crisi d'idees, de moral, d'ètica, de confiança en la política, fan falta propostes noves com les que anem a aprovar en aquest congrés. És un dia important, no només per a la història del Bloc, sinó també per a la història del nostre país, perquè tenim la gran responsabilitat de donar respostes a les necessitats en una situació incomparable i en una situació molt atípica que fa que la gent estigui patint i que aquesta gran responsabilitat ens fa esforçar-nos encara més per buscar quines són les solucions i per consensuar quines són els camins que hem de continuar. El partit ha renovat estructures, un nou Consell Nacional, Comissió de Garanties i una nova executiva liderada per Enric Morera, que ha obtingut un suport quasi unànim. Aconseguir que el nostre partit estigui preparat per a poder governar en les eleccions del 2015. Se fan moltes crítiques, no?, de que aquesta crisi és una estafa, de tal, però això cal estructurar-ho, no?, i la gent espera que fem una alternativa. El desplegament encara del Bloc i de Compromís a les comarques d'Alacant, a les comarques del sud,
que és on més estem falts de créixer encara. Dinamisme, una visió femenina i jove, que és molt important, i ganes de treballar. Perquè si volem que tots els polítics no siguem igual, hem de vetllar per a que siga així. Fer política i ser política, fer discurs per a traslladar els nostres ajuntaments a les Corts i al Parlament espanyol. Alguna gent podríem ser escèptics sobre el bon moment que estem travessant ara. I avui en dia tenim la sort d'estar vivint-ho, en un bon moment polític intern per al partit, però un greu moment per a la societat valenciana. Per això volem reforçar-nos, per tal de ser una alternativa de govern potent de cara a les pròximes eleccions autonòmiques i municipals i fer aquest canvi polític tan necessari per al nostre país. Treballar iniciatives que per a fer noves lleis per a quan tinguem responsabilitats de govern, que pense que no tardarem massa en tenir-ne en este país. El pols del carrer m'agradaria traslladar-ho a la nostra gent, als nostres portaveus, tant en ajuntaments com en les Corts valencianes com també en les Corts espanyoles. Noves persones, noves forces i noves idees en el 6è Congrés Nacional del Bloc, el principi del camí cap a la Generalitat Valenciana.